Avui anirem a visitar el vell castell de Sant Martí, el qual el trobarem dins del terme municipal de Sant Martí de Centelles, a uns 857 metres sobre el nivell del mar, dalt de la Guiola de Sant Martí. En entrar al poble, veurem una plaça al costat de l'església i allà podrem deixar el cotxe. D'aquest punt, començarem la nostra petita excursió, dirigint-nos cap al carrer que puja cap al darrere de l'església. Als pocs metres veurem que ens surt un camí per l'esquerra. És el que haurem de prendre per pujar cap al castell. Aquest camí s'enfila tot dret per dins de la boscúria i va pujant en forta pendent fins a arribar a una clariana, on trobarem un cable que ens ajudarà a acabar de pujar fins al camí que voreja a mitja alçada la cinglera. Des d'aquest punt, entre farigoles i altres aromàtiques, ja podem gaudir d'una bona vista del castell i també del terme de Sant Martí de Centelles. Seguim camí, tornem dins la boscúria. A mida que anem avançant, aquest es va fent més planer i per les clarianes seguim veient precioses vistes. Hem sortit del bosc enfilant un estret camí pel vell mig del penya-segat. Encara que protegits per una barana de cable metàl·lic, és un lloc on no es poden fer gaires tonteries, degut al pendent que hi ha cap al penya-segat. Però el que sí podem gaudir és d'una bona vista del poble. Aquest tros de camí, encara que sembli un lloc inhòspit, a la primavera el trobem tot ple de flors i aromes, el que fa que el passeig sigui molt més agradable. Quan ens queda poc per arribar, quasi a peu de castell, a la dreta veurem un corriol que baixa cap al poble, tot fent ziga-zagues, per si al tornar volem fer una ruta circular. Però a mi, personalment, m'agrada més pel que he vingut. Ja som sotes els murs del castell. Abans de continuar, cal que us digui que, degut al mal conservament i deterior de la fortalesa, està prohibit d'entrar en el seu interior, ja que seria molt perillós de visitar-lo. Hi ha senyals que ho indiquen i una porta de ferro a l'entrada de la part sobirana del castell, la qual priva el seu accés. Hi ha plantats davant on hi havia el pont llevadís, el qual permetia l'entrada a la part jussana del castell, us en faré 5 cèntims de la seva història. D'aquest castell, situat a la Guiola de Sant Martí, a 857,9 metres sobre el nivell del mar, ja es troben dates escrites des del segle IX. Va ser en la consagració de l'església de Sant Martí del Congost, feta pel bisbe Gutmar de Vic, a l'any 1898, on s'esmena el topònim Castro Sancti Stefani. Això fa suposar que la seva edificació ve de molt abans, ja que el castell en aquells moments estava en ple rendiment i sota la jurisdicció dels comtes d'Osona. El castell prengué el nom de Centelles a partir del 1247, quan aquesta família el posseïa, i el 1599 el rei Felip III creà el comtat de Centelles. Aquesta fortalesa ha participat en quasi totes les guerres que hi ha hagut en el nostre país. La civil catalana, la dels Segadors, la de Successió, la del Francès i fins a tot a les guerres carlines, acabant al final oblidat i expoliat. Com podeu veure, des d'aquí dalt també s'hi albiren unes precioses vistes dels Pirineus i la plana de Vic. En baixar cap al cotxe, abans de marxar, podem acostar-nos a l'església de Sant Martí de Centelles, on al seu costat es troba la cripta neogòtica on reposen les despulles dels barons de Centelles que es traslladaren des del castell. Esperant que vos hagi agradat l'excursió, em despedeixo de vosaltres i fins a la propera. Ep!
Si voleu veure més de les meves aventures, seguiu el meu blog. Es diu Racons de Catalunya. Coneixereu i trobareu la manera d'anar amb facilitat a meravellosos llocs de la nostra terra, Catalunya.